El Centre Cívic de Sant Joan ha acollit l'últim acte de campanya dels socialistes vilanovins. Una campanya que, afirmen, s'ha dut a terme amb optimisme, intentant fer arribar el seu missatge i el seu programa electoral al màxim de gent possible. Molt content. Hem fet la campanya que nosaltres volíem fer, la campanya que sabem fer, no? Com entenem nosaltres la política, que és una campanya constructiva, una campanya en positiu, una campanya per explicar els nostres projectes, els nostres posicionaments. Ens hem vist, hem anat a visitar molts barris, ens hem vist també sectorialment, doncs, a moltes entitats, hem fet carpes a diferents barris també de la nostra ciutat. Juan Luis Sanruiz ha afirmat que han estat els governs socialistes els que han transformat Vilanova i la Geltrú i reitera el seu compromís a donar compliment a la bateria de propostes anunciades els darrers dies per la formació. El PSC es compromet a donar suport als treballadors dels serveis públics, especialment a les treballadores d'AISA. A revertir també les actuacions dutes a terme a la Ronda Ibèrica, retornant-la als dos carrils en tot el seu recorregut, a eliminar la cita prèvia de l'Ajuntament i a la promoció de 172 habitatges socials, entre d'altres. Per als socialistes, la formació és l'alternativa perquè no es torni a repetir el govern actual. Jo crec que Vilanova i la Geltrú necessita passar pàgina d'aquest govern municipal, que ha estat el govern del fracàs en la neteja, del fracàs en la recollida d'escombraries, del fracàs en la mobilitat, i el que cal és obrir una nova etapa liderada pel PSC. També tenim molt clar, perquè a més ja ho han dit, que Esquerra Republicana, Junts per Catalunya i la CUP s'hi sumen. Olga Arnau tornarà a ser alcaldessa, no? I nosaltres som l'única alternativa possible a que això no passi, i per això hem intentat durant aquests 15 dies de campanya, doncs, fer arribar el nostre missatge al màxim de gent possible. I bé, aquest és el, diguéssim, doncs, el colofon final, no?, d'una campanya, doncs, que ens ho hem passat bé, que hem gaudit i que sobretot no hem caigut en les provocacions, no?, que alguns altres, doncs, sí que han intentat, doncs, intentar provocar-nos, no?, però bé, nosaltres estem per sobre d'això, i nosaltres el que venim és a fer política útil i política constructiva. Per al PSC, Vilanova necessita un govern capaç de portar un planejament urbanístic que incorpori sòl per equipaments i activitats econòmiques.